fet que en altres indrets la pel·lícula estigui feta a Tenerife i a Islàndia, esteu a algun concret? I per què els actors, diguéssim, d'aquesta pel·lícula, per exemple, el Nord de Cavalleria i algun altre, solen ser sempre els mateixos? Bueno, lo d'Islàndia és una mica absurd explicar-ho, sembla còmic, però és la veritat. A Islàndia volia anar-hi perquè no sé per què tenia la idea de que hi havia haver-hi neu, no? I volíem rodar-ho el mes de setembre, principis de setembre, i així com és bastant fàcil trobar neu al mes de maig, al setembre a Europa no és tan fàcil, encara que vagis a alta muntanya, no? I no sé per què se'm va acudir que a Islàndia n'hi podia haver-hi. De fet, moltes imatges de neu amb els glaciars i tot això al final no surten en el muntatge final, malgrat que es van filmar, per raons que no venen al cas aquí. Però, era una mica aquesta idea. Després vam veure que quedava bé el contrast aquest, en els dos llocs, no? Tant a Tenerife hi havia aquesta idea del fet de que la pel·lícula fos en blanc i negre, era maco que hi hagués llocs on la sorra era negra i a vegades és blanca, no? I hi havia una mica aquest contrast de blanc i negre tota l'estona, no? I quedava, a part de que eren aquesta idea del paisatge una mica desèrtic, de la cosa solitària, i a part una altra cosa molt important en relació al so. Quan es roda en so directe, pel·lícules d'ambientació històrica, és extremadament difícil, encara que a vosaltres us pugui semblar una mica difícil d'entendre, de trobar llocs on no hi hagi soroll, és a dir, no hi hagi soroll d'avions, o de màquines, o carreteres, o cotxes, o una excavadora, o una que serra arbres al bosc, o un que no sé què fa, no? Una granja que dona menjar, allò que fa la menjadora Era bastant difícil, i Islàndia era un dels llocs on tot el centre del país era bastant deshabitat i estava bé. A nivell de so era un privilegi poder rodar allà, a part de que això, que aquest paisatge així despullat, etc., estava bé. Una mica per casualitat, una mica... De fet, jo vaig buscar-ho allà a Google Earth, això que ho he dit a un altre lloc, i és veritat. Buscava això neu, allà, i després vaig veure allà a Islàndia, semblava blanc, hi havia neu. Però no sabia si era una foto fixa o allò que s'actualitzava, no?, el de Google Earth. I, vaig anar-hi allà a fer localitzacions i hi havia neu. Tot i que hi vaig anar-hi jo 15 dies abans, molt més a l'estiu, i hi havia ple de neu, anàvem amb molta neu. Després, quan hi vaig tornar, ja no n'hi havia, o n'hi havia molta menys. I, això va ser una mica un problema, perquè una de les escenes que es veu aquí, que només hi ha un plano, que entren una mica allà amb una mica de neu, no es veu gaire bé, no s'entén massa, és només una taca blanca i negra en el terra, però l'idea era que caminessin una mica al mig de la neu, que s'enfondessin en metres i metres de neu. No va ser possible perquè quan hi vam anar ja no n'hi havia. No sé, és una combinació d'aquestes coses que jo, diguéssim, m'agrada una mica fer, que si no es fa bé, si no surt el que havia pensat, surt una altra cosa que encara és millor. De fet, diguéssim, de que els actors, em sembla que el Quixot és un dels reis, sí. Carbó. Sí. I per què sempre, normalment els actors són els mateixos? Perquè són els únics que conec, no sé, depèn, no sé. A la pròxima pel·lícula també hi surten menys, hi ha alguns de nous, bastants de nous, dos de nous, bastant protagonistes que no coneixeu, que no han sortit mai, però aquests també continuem fent, no sé, és gent que jo em trobo o que conec o que em cauen bé o el que sigui, no té cap, o que em cauen bé, des d'un punt de vista que em cau bé hi ha molta gent, però no surten a les pel·lícules, vull dir que em caiguin bé i que alhora tinguin un petit element que és bastant simple, que és que siguin fotogènics. Que això és una cosa que no té tothom i que, si ets fotogènic ja guanya molt la pel·lícula. Vull dir que si hi ha gent a la qual els filmes i no te'n canses de mirar-los, facin el que facin, hosti, estàs mirant què fa, què pensa, saps? Estàs allà com intrigat a veure com es mou. En canvi n'hi ha d'altres que són avorrits, que no te'ls miraries ni un segon, vull dir, perquè és que ja són avorrits. L'idea bàsica és intentar agafar algú a la mesura de les possibilitats, que sigui una mica fotogènic en un sentit ampli, no en un sentit purament visual, que també, però que tingui una mica de gràcia a l'hora de fer o dir les coses i que tingui sobretot una mica de misteri. És el que... La pròxima pel·lícula és aquesta que he fet ara filmat, ara estic muntant sobre Casanova i Dràcula, tot barrejat. És una mica més complicat en relació a això perquè precisament hi ha uns
temes més estrambòtics, no? De violència, sexe, coses d'aquestes, i intentar crear misteri amb aquestes coses ja tan i tan... No. En el fons això no està tan vist. Vull dir, moltes imatges que surten aquí són imatges de fantasia, malgrat que remetin a referents iconogràfics, saps? Són imatges allò, 3 tios buscant una estrella, vull dir, no has vist tantes imatges d'això. De fet, només la deus haver vist en pel·lícules sobre els 3 reis, vull dir, saps? Vull dir que ja, com a punt de partida, ja té una certa fantasia la imatge en si, no cal que tingui més... O sigui, tampoc necessita molt de misteri afegit, no? Ja té gràcia en si mateixa la idea. Però clar, amb aquesta altra de Casanova, que són imatges que ja amb la història mateixa de Casanova, però amb històries, no, reproduïbles d'una manera més o menys apòcrifa, no, diguem, en la nostra societat, en el nostre ambient, pues sí que es poden trobar amb altres imaginaris i amb altres pel·lícules i amb altres tipus de, no, d'imatges, d'imaginari audiovisual de tot tipus. És una mica més difícil, però bueno, aquí està el repte i aquí no, espero que quan la veieu, si és que la podeu veure, sigui un repte que hagi sigut superat.